Dissabte, la platja gran de Platja d'Aro va emplenar-se dels amants de l'Havanera, el gènere musical predilecte de la nostra Costa Brava durant tants i tants anys. D'aquí que aquesta fos la 41a edició de la cantada d'Havaneres i cançons de taverna de Platja d'Aro. Enguany, després d'un inici on es recordava la veu i figura del cantautor Josep Bastons, es va gaudir de les actuacions a noms ben coneguts a la zona. En primer lloc, el grup Borbó, un dels grups més prestigiosos del cant de taverna, els quals van arribar amb les cançons a la guitarra ben preparades pel seu concert. Qui ens crea el mar i la terra? Qui dona vida als seus fills? I quan en pluja i tempesta ens torna tots fins a port? Les Anxovetes, el grup format només per dones des de l'interior de les comarques gironines que repeteixen de la cantada anterior, van ser les segones. A més, van arribar de celebració perquè enguany fan els 10 anys del grup repartint el cant de l'Havanera pel territori. Jo canto perquè la vall... I també els Arjau, el grup que més cançons té de Josep Bastons, amb Gaudint Bastons, un recull de cançons, moltes d'elles gairebé desconegudes. Van començar amb Records, per continuar el concert de la nit. Camina feixut, el pes de tants os, qual temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí. Jo veia ferrar el pal de Massana. Ara sí, tot sols, ahir diu. Cridava ben fort. Molt bé. Bravo. Com no podia ser d'una altra manera, la cloenda de la vetllada va anar acompanyada al ritme de les dues havaneres més clàssiques i tradicionals del repertori, la vella Lola i el meu avi. Fent ballar el mocador i amb el gotet de cremat a la mà, el públic de Castell, Platja d'Aro i S'Agaró va donar la benvinguda a la segona quinzena de juliol a la rima de l'Havanera, a l'espera de tornar a gaudir d'un altre espectacle musical ben aviat, ja que l'oferta del territori no es queda curta. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver cantat tots plegats també. L'agraïment al grup Arjau, Anxovetes, Porbo, Toni Puixenc, Carles Casanovas, gràcies, moltes gràcies. I a tots vostès per la seva presència i per ser un públic tan i tan fantàstic.